Hola, hola, un dia més, un vídeo més al canal. Avui estem a Flix, a la Ribera d'Ebre. Estem al castell de Flix. Com podeu veure, consta d'aquesta torre d'aquí i aquesta muralla d'aquí. Tota aquesta muralla, que ara farem un perímetre caminant i ho anirem veient. Això és Flix, a dalt d'un turó, amb unes vistes a la Ribera d'Ebre. Estem a la banda dreta de la Ribera d'Ebre. Això és el riu Ebre. Allà trobem la població de Flix i això és l'Ebre, el riu Ebre, que ens passa per aquí per Flix. I aquest és el castell de Flix, a dalt d'un turó. Com podem observar, és un castell reconstruït. Després de les guerres carlines es va reconstruir, però també s'especula que hi haguessin restes romanes. És possible que en els seus fonaments, a baix, hi haguessin restes romanes. Per tant, fem una mica de perímetre i anem veient el que és el castell. I totes les vistes des d'aquí dalt, que podem veure i observar. Tota aquesta muralla està reconstruïda, com podem apreciar. Està reconstruïda tota. Si venim per aquí podem observar la reconstrucció de la muralla. Probablement és una rèplica. Aquí tenim part de la muralla també, del castell de Flix. I aquí trobem una imatge a l'entrada, que malauradament no podem entrar perquè està tancat. Sí que trobem una imatge aquí, que diu 1938-2018, en memòria dels pontoners de l'Exèrcit de la República, en el 80è aniversari de la Batalla de l'Ebre. Això és una imatge tallada en ferro, és esculpida en ferro, com podem apreciar. En aquest castell fan visites guiades. Si us informeu a l'Ajuntament, fan visites guiades. Bé, doncs si us animeu i dieu, ostres, volem fer una visita guiada, heu de trucar a l'Ajuntament. A partir d'aquí organitzen visites guiades aquí en el castell. Com podem apreciar, podem veure unes vistes impressionants de tot el que és la Ribera d'Ebre, part d'ella, esclar, no tota, i tot el que és el riu Ebre. I si anem per aquí, si m'acompanyeu, veurem un mirador a tota l'altra banda dreta, Ribera d'Ebre també, de la banda dreta del riu Ebre. És un indret al damunt d'un turó on tenim vistes arreu, 360 graus arreu, és a dir, unes vistes panoràmiques meravelloses. I ens anem fins a aquest punt d'aquí, ja ho veureu quan camineu, per aquí dalt, que veureu un lloc, que és un mirador, on hi tenim una taula amb unes indicacions, que tot just veurem ara, de tot seguit. Podrem observar aquí unes indicacions que ens explica una mica la història del lloc. Tot el que és la història de tota la zona d'aquí, que ho podreu veure quan vingueu a fer la visita. Podreu llegir-ho i gaudir d'un dia esplèndid aquí, meravellós, amb totes aquestes vistes meravelloses, com podeu observar arreu, totes aquestes imatges que tenim. Si venim per aquí, és que és espectacular. Aquí tenim el riu Ebre, meravellós. Malauradament que no ens plou mai dels mais. Tenim aigua perquè ens ve del nord de la península. Tota aquesta aigua la recollim del nord i arriba fins aquí, perquè en aquestes contrades, malauradament, no ens plou mai. Podem observar
En el fons, cap allà, cap a aquesta direcció, cap allà seria Lleida. Tota la plana de Lleida la tenim al fons d'allà. Després, si venim cap aquí, en allà podem veure, si mirem cap allà, la central d'Ascó, que es veu des d'aquí, central nuclear d'Ascó, i en aquí el que és el castell. Que per fer visites a l'interior del castell són visites guiades on podeu concertar-les a través de l'Ajuntament. A través de l'Ajuntament us donaran la info per concertar visites aquí en el castell de Flix. Estem gaudint d'un dia esplèndid aquí, meravellós, de sol. Tot i que al dematí feia fresqueta, ara s'està molt bé, tenim una temperatura de 15 a 16 graus. En el mes de desembre això s'agraeix moltíssim. Podeu observar una panoràmica d'aquí. El que és el pantà de Flix al fons, el que és el riu Ebre, aquí, i el pont que creu el poble, d'una riba a l'altra. Aquest pont creu el poble, el creua per aquí, per aquesta zona d'aquí, i cap aquí ens aniríem cap a Lleida, direcció Lleida, cap allà. Com podeu observar, tota aquesta riba de l'Ebre, tots aquests vorals, és un ecosistema molt ric en biodiversitat, en el qual també hi ha visites guiades. Si veniu aquí i mireu la ruta GR de Flix, que va de Flix a Móra d'Ebre. I és molt interessant també de fer-la. Té una dificultat senzilla i val la pena, us recomano molt de fer-la també. Doncs bé, per aquí observem el castell des d'aquest angle. I us deixem aquí i espero que gaudiu d'aquests vídeos, d'aquests llocs on anem a fer excursions, visites, que hi traieu al cap, que hi vingueu, que tenim un patrimoni cultural molt ric en tota la península, en tota Europa, que vingueu i gaudiu d'un dia en els castells, en les zones aquestes d'interès cultural, en el qual gaudireu d'unes panoràmiques esplèndides. Doncs bé, una abraçada a tots, no oblideu a subscriure-us, que és gratuït, completament gratuït, i ens veiem a la propera. Abraçada!